I l'Iberostar Mallorca de bàsquet ja té el bitllet per a les semifinals del play-off d'ascens a l'EPO. Els mallorquins es van desfer ahir de l'Àvila en el tercer partit de l'eliminatòria i ara ja l'espera el Tarragona. Tot i perdre el factor pista en el segon partit jugat a Inca, l'Iberostar Mallorca ja té el passaport per les semifinals. El va aconseguir ahir davant l'Àvila, qui va guanyar per 77-90. La igualtat va ser una constant durant tot el partit, amb ratxes puntuals dels dos equips. En la primera part va ser l'Àvila qui va dominar el marcador amb un parcial de 15-9, però el Mallorca va remuntar i es va anar al descans amb un 34-43. Després de passar per vestidors, l'Àvila va escurçar distàncies, però un parcial de 0-10 dels mallorquins va deixar les coses molt de cara. A partir d'aquest moment, els locals van anar 9 punts per sota i un triple de Green va sentenciar el partit. Un partido complicadísimo, muy disputado, que en algún momento pues podía ganar cualquiera y hemos tenido la suerte de meter 2-3 canastas, 2-3 faltas personales que hemos estado acertados. Al final, 90-77 i un bitllet per les semifinals. Allà el proper rival serà el Tarragona, que s'ha desfet del Prat Joventut. El primer partit es jugarà divendres que ve, segurament a Sóller, perquè el Palau d'Inca acollirà un míting del PSOE.